Com tots els anys, l'espectacle Partinando Show de La Ràpita és una de les festes més consolidades i esperades al territori. Al llarg dels anys han passat per l'escenari del Partinando Show artistes de renom com Fangoria, Els Pecos i Los Rebeldes. Enguany, l'espectacle d'este 2023 arribarà el proper dia 5 d'agost a l'Estadi Municipal de la Devesa de La Ràpita amb el grup dels anys 80, Los Inhumanos. En esta edició, part de l'entrada es destinarà al projecte Emma per a la investigació del càncer de mama. L'entrada tindrà un cost de 15 euros, dels quals 5 es destinaran al projecte. Fernando García, organitzador del Partinando Show, ha posat en valor que el principal objectiu d'esta col·laboració sigui ajudar a la investigació feta des del territori. Abans de la Covid ja havíem quedat amb Carlos de que volíem fer un concert solidari i ajudar a la investigació del càncer de mama, el projecte Emma. El que hem pensat és portar un grup, però que l'entrada sigui solidària, que l'entrada, una part de l'entrada, 5 euros dels 15 que es pagaran, siguin per al projecte Emma, per a la investigació, i així d'aquesta manera doncs, també el Partinando, tot i que sempre ha sigut solidari, però no ho hem fet mai públic, aquesta vegada doncs, bueno, intentarem que hi haguem més ressò, intentarem que la gent col·labore, que la gent vingui, que la gent disfrute, xale, balle, i a part, doncs, bueno, si podem donar aquest granet de sorra per ajudar a l'hospital, i en aquest cas a la gent que treballa per anar a això, doncs molt millor. La veritat és que estem sorpresos, no? Com dic, el projecte EMA, nosaltres ens vam plantejar un primer objectiu de 150.000 euros que hem rebassat de sobres, i continuem estant contents amb la gent de Terres de l'Ebre, com Fernando i altra gent, que continuen col·laborant amb nosaltres i continuen fent aportacions econòmiques al projecte, perquè pensem que sí que ens vam marcar un primer objectiu de 150.000 euros, però la investigació no s'acaba mai. Allí tenim uns objectius d'una contractació d'una persona durant 3 anys i una mica de material de laboratori i per a fer uns anàlisis genètics, però gràcies a aquests diners extres, com haureu vist durant aquests últims mesos, han pogut incorporar altra gent, han pogut augmentar el número d'anàlisis genètics, i la veritat que només tenim paraules d'agraïment per a tota la gent de Terres de l'Ebre.